Un dels comerços més antics de l'Hospitalet de l'Infant, la carnisseria Dolors, va baixar la persiana el passat dissabte 27 d'octubre. Així, els actuals capdavanters d'aquest negoci familiar, el Ferran Castellví i la Teresa Romanos, posen punt i final a una botiga centenària que van arrencar els besavis del Ferran i que ha passat per diversos emplaçaments del poble. La meva besàvia, Rosalia, ja a la plaça Catalunya, a l'actual plaça Catalunya, ja a casa seva, ja va començar el negoci, perquè resulta que el meu avi Pep, era el més petit de 14 germans i és el que es va quedar a casa. I la seva mare feia aquesta feina i ella després va continuar fent aquesta feina. Doncs molt bé, llavors ell se va casar, van parar el negoci de carnisseria, van parar i acabada la guerra, els meus avis, el iaio Pep i la iaia Dolors, van obrir la carnisseria aquí mateix a la via Augusta, però al número 10, on l'últim comerç hi ha hagut, a la Passiflora, que abans hi havia la Marta. Doncs aquella casa van obrir la carnisseria als anys 40 i van durar allí fins als 64. I llavors van ser amb uns pares que van dir: Jaume, Dolores, què fem? S'ho van dir. I clar, a ma mare, com que li agradava molt el tema aquest, doncs van agafar ells un negoci i van baixar de casa dels meus avis, aquí era casa dels altres avis, dels meus pares. Així, des de l'any 64, el Ferran i la Dolors van reprendre el negoci des de la via Augusta, una tasca que en els seus inicis a la Tere no li agradava massa. Al començament pues, estava aquí darrere el taulell, però no despatxava, perquè clar, jo despatxava. I menys tocar la carn, tocar la sang, això era una cosa... I encara la sang no la toco, eh? La carn sí, però la sang no. I llavors, bueno, al començament, pues, jo donava classes a les tardes de francès i al dematí pues, treballava a la carnisseria massa hora. Però clar, va arribar un moment que les classes me les vaig haver de deixar, que ma sogra estava sola al taulell, hi havia una mica de feina i llavors ja me vaig deixar les classes. I bueno, a poc a poc pues, bueno, m'hi ha anat posant i ara pues, jo sóc la jefa de compres, la jefa de compres, de vendre i de tot. Bueno, jefes, entre comillas, perquè això de jefes... Tant el Ferran com la Tere pensen que el millor de tots aquests anys ha estat el tracte amb els clients. El millor que em queda és el tracte que he pogut arribar a tindre amb moltes persones. No sé si està bé que ho digui, però això abans tenien la fama els camarers, que eren com a psicòlegs, no? Però detrás d'un taulell, sigui camarer, sigui un carnisser, sigui un venedor de... Qui sigui, el contacte amb la gent te fa que siguis una miqueta que facis la... I a vegades tu, amb el client, quan un client se t'obri o una clienta se t'obri, et conten coses, també li agafes confiança i també li contes coses que no ho contes a gairebé ningú, no? El millor és estar al costat del meu home sempre. Això jo ho valoro moltíssim. I estar amb els clients, perquè és clar, els clients, hi ha clients que no, però hi ha clients que són amics, més que clients són amics. I tenim una clientela doncs, de fa molts anys. Altres persones han marxat i ens han deixat. I jo vull agrair aquí públicament a tothom que ens hagi fet costat, que ens hagin ajudat i que ens hagin sigut amics nostres com nosaltres som amics d'ells. El Ferran és llicenciat en Geografia i Història i es manté vinculat en molts projectes del poble. Per la seva part, la Tere és col·leccionista i amant de la pintura i els viatges. De ben segur que tots dos arrenquen una etapa de jubilació amb molts projectes per complir, però amb el convenciment d'haver aportat el seu gra de sorra al comerç local del poble.